Benvinguts a un nou episodi, a un nou vídeo en el vostre canal de confiança Fins als Pistons. Soc en Joan Cairó, soc en Jan Rosa, habitual ja en el canal, copilot que he tingut la sort d'estar ja bastants vídeos participant amb en Joan en el canal amb diferents entrevistes i amb diferents onboards. I aquest cop molt ben acompanyat amb en Xavier Pinya. Bon dia, Xavi. Bona tarda, Jan. Content que estiguis aquí en el meu petit museu acompanyant-me i que puguem fer aquesta entrevista aquí en aquest local, perquè tots hi tenim molts bons records. Oh, i tant. Per qui no ho sàpiga, avui estem al local d'en Xavi, després passarem algun vídeo a sobre perquè veieu una mica. Aquí hi ha joies realment de museu, és un local que està fet amb molt de cuidado i fet per en Xavi. Xavi, presenta't una mica, explica qui ets als seguidors. Sí, doncs soc Xavier Pinya, suposo que molts ja em coneixeu, i fa temps que corro molts ratllis, vaig començar una mica amb la velocitat, he fet pujades en costa, quasi com la majoria hem acabat amb la regularitat. He tingut la sort que m'han acompanyat molt bons pilots, però entre ells en Jan Rosa, en Xavi Valverde i en Sergi Giral, que em va acompanyar en el Dakar. I la veritat que últimament potser faig menys coses, suposo que és l'edat, i també encara estic actiu jo, també estic una mica ocupat, però bueno, a la que puc m'escapo i vaig a fer alguna prova. Per qui no em conegui a mi, jo soc en Jan Rosa, la gent em coneix perquè sóc el vigent campió del Dakar Clàssic 2024. Aquest any he tingut la sort de participar en proves de nom nacional i internacional amb molts pilots, entre ells en Xavi, que hem anat a córrer a Ubrique, a Oznaïa, hem anat al Marroc. Aquest any també he tingut la sort de guanyar el Rally de Lanzarote, a Extremadura, el Rally Clàssics d'Àfrica, al Marroc, diverses coses. I avui estem aquí una mica per parlar del Dakar i també del rally, el Clàssico de l'Atlas, que li diuen. El Clàssico de l'Atlas és una prova organitzada per la Raquel Arran i en Quique Martínez, que aquest any en Xavi anirà a córrer. I Xavi, explica'ns una mica de què es tracta aquesta prova. Sí, doncs escolta'm, ara tindria que haver anat al Marroc a entrenar una mica amb un bugui que tinc, però per circumstàncies que hi ha hagut no hi he pogut anar. Però d'aquí 3 setmanes marxem a córrer l'Atlas, tal com has dit, que són 6 dies de competició i que el munten la Raquel i en Quique, que són gent que també participen en el Dakar, vull dir que tenen molta experiència, i és un ratll per gent que l'ha anat a córrer, que ens n'han parlat molt bé, i per tant aquest cop anirem a córrer amb en Xavi Valverde de copilot, que també és un gran copilot i una persona molt entesa amb els temes, i que també disfruta molt com pot competir. I res, esperar que ens vagi molt i molt bé. Som competitius i sortirem a fer-ho tan bé com puguem, però els ratllis de 7 dies també depèn molt del cotxe, depèn d'un piló de coses, però bueno, irem a per totes per poder quedar ben classificats. Segur que sí. El Clàssico de l'Atlas és un rally de regularitat, de clàssics, entenc? Sí, exacte. I anireu amb aquest cotxe d'aquí? Sí, irem amb aquest Toyota 80, que ja és amb el que vàrem córrer el Dakar i que vàrem fer tercers. Duia en aquell moment a la meva dreta en Sergi Giral. És un cotxe molt ben preparat, és un cotxe que és de l'any 93, però abans d'anar a córrer el Dakar pràcticament vaig deixar un cotxe nou, tot peces noves, perquè l'important és, quan estàs participant i en ratllis llargs, és no tenir problemes, a ser possible. La veritat és que ens va funcionar molt bé i amb aquest mateix cotxe irem a córrer l'Atlas i a disfrutar del Marroc, que ja el conec perquè un cop o dos l'any hi vaig, però disfrutar de nous companys i una nova aventura que ens han dit que està molt i molt bé, i res, passar aquests 12 o 14 dies al Marroc i ja us explicarem com ens irà al final. Segur que bé, al final en Xavi i en Sergi van fer un molt bon paper en el Rally Dakar, com diu en Xavi van fer tercers guanyant 4 etapes, si no m'equivoco, vull dir que té molt de mèrit fer això en el Dakar, i segur que competireu. El Clàssico de l'Atlas és un rally que es pot fer tant com per practicar pel Dakar com fer a nivell individual, no? Perquè jo crec que és un rally molt ben organitzat i tots aquests ral·lis van bé perquè al final són experiències al Marroc, amb clàssics. Jo sí que pugui recomanar, he fet el Rally Clàssics d'Àfrica, que realment és un rally molt ben organitzat, que està molt bé, que vam gaudir molt. I bé, Xavi, explica'ns una mica, hi ha gent que fa el Clàssic de l'Atlas de cara al Dakar, tu quina intenció tens amb això? Sí, jo la veritat és que també vull que sigui un entreno per mi, perquè jo aquest any, el 24, tenia ganes de tornar a córrer al Dakar, perquè sempre ho hem dit, quan es corre un Dakar
queden ganes, això es contamina aquesta febre dakariana i tens ganes de tornar-hi. I ho estava preparant i muntant, però he tingut 2 o 3 mesos d'uns petits problemes de salut i llavors vaig fer un pas enrere perquè és una inversió molt important i el Dakar és evident que has d'anar molt ben preparat físicament, perquè si vas preparat físicament també ho estàs mentalment. Jo l'experiència que vaig tenir l'any 22 va ser aquesta, vaig anar molt preparat i vàrem tenir alts i baixos, perquè un dia vàrem tenir molta mala sort, que uns concursants ens vàrem fer anar una mica malament i ens vàrem fer perdre temps, i si no vas físicament bé t'enfonses i l'endemà no surts amb aquella alegria ni amb aquelles ganes. Bé, dit això, doncs aquest Atlas serà un entreno perquè en Xevi Valverde té unes ganes boges de córrer un Dakar i jo, a part de que a mi també em fa molta il·lusió, segur que hi ha un input molt important per poder-hi anar amb ell perquè pugui viure un Dakar. I a partir d'aquí segur que trobarà pilots i trobarà gent perquè, igual que en Jan Rosa, que va començar i és una persona que la gent, tothom el vol portar a la seva dreta perquè ho foten bé, en Xevi Valverde jo diria que corre menys ratllis que en Jan, però és una persona que ho fa molt bé i jo estic segur que si pot anar-hi una vegada és fàcil que li surtin, que tingui propostes per anar a fer de copilot amb altra gent. Per tant, que m'agradaria l'any que ve, per gota que sigui possible, anar-hi. Espero que puguem trobar algun sponsor també, perquè el problema d'anar a córrer aquest Dakar, el Rally Dakar, és l'econòmic, perquè un Dakar anant, com dic jo, de pobrets, és un ratll de 60 o 70.000 euros. Per tant, són molts diners i si trobes alguna ajuda, doncs t'ho fa molt més fàcil. I estic convençut que si el cotxe ens anés bé, que segurament que sí, podríem guanyar-lo. És molt difícil perquè tenim gent molt bona davant, com en Jan que tinguen aquí, que ja l'any passat el va guanyar i aquest any espero que ho pugui tornar a repetir perquè és una persona que s'ho mereix, perquè a part de ser un gran copilot, jo sempre ho dic i tinc que dir-ho, que és una gran persona, és una persona que té 22 anys i és una gran persona, ajuda a tothom, si tenen dubtes els hi explica pràcticament tot el que sap i no fa massa vaig anar al Marroc amb ell i es va fer un tip que tothom, quan vàrem acabar, varen dir, hòstia, quin copilot que portes, perquè quan un quedava encallat em deia, Xevi, baixo que ajudar-lo? Jo li deia, sí, ja pots saltar, agafava la pala, va anar a ajudar 8 o 10 cotxes almenys. Vull dir, això diu molt d'ell, per tant que repeteixo, que és una gran persona i m'agradaria molt poder anar a fer el Dakar perquè ell hi tornarà a ser segur i conviure el Dakar amb ell i amb altres copilots i altres companys que segur que hi haurien. O sigui que a veure si tenim sort i podem trobar algun sponsor també, que tots busquem el mateix i ens viem a Aràbia Saudí a disfrutar i fent el que ens agrada. Oh, i tant, com bé diu en Xevi, al final el Rally Dakar mou moltes coses. Jo crec que als espectadors els interessarà bastant haver vist aquesta perspectiva també econòmica, que sovint no s'explica però s'ha de saber. Parlant del Clásico de l'Atlas i del Rally Clàssics Àfrica són altres pressupostos, són formats més low cost que et permeten viure una mica l'experiència del desert, que realment és molt diferent i és molt cultivadora i realment enganxa bastant al desert. I això que explicava de la pala, és una bona anècdota que realment forma part dels ral·lis i quan vas al desert has d'anar una mica amb aquesta predisposició d'ajudar i jo crec que això és una mica també lo bonic dels raids que tenen aquesta part. La veritat que amb aquestes proves hi ha molt de companyerisme, perquè si trenques una peça i la necessites i algú la té, te la deixa, perquè sempre la gent jo trobo que s'uneixen més quan hi ha més dificultats per tothom, perquè el que avui t'ha passat a tu demà pot passar a l'altre, per tant que allà si t'has de parar un moment per estirar un cotxe per treure el que ha quedat enganxat, segur que també ho fem, tot i sapiguem que estem perdent temps, però si no és a dins de tram segur que ho fem. Tram no ho sé perquè quan ets dels 10 primers és molt difícil parar-te perquè perdràs 7 o 8 posicions ràpid, però sí, normalment ens ajudem sempre que podem i col·laborem amb tots. Per tant, que això també és una cosa maca dels ratllis i principalment d'aquests que hi ha més aventura. Sí, jo crec que això és una cosa molt important i crec que al final el motorsport mou això i és lo bonic, no? I forma part dels ral·lis.
Parlàvem una mica de l'horitzó del Dakar, que jo crec que és una mica un horitzó que qualsevol persona que li agrada els ral·lis vol fer algun dia. Però Xevi, l'any que ve, què? A part del Rally Dakar, tens ganes de fer alguna cosa? Tens alguna cosa tancada? Encara no? Bueno, tinc perspectives. Aquest any d'entrada espero i desitjo poder anar amb tu a Càdiz, a la vora de Càdiz, que l'any passat ja hi vàrem anar i ens ho vàrem passar molt i molt bé, i ens varen acollir molt i molt bé, la veritat, i va ser un èxit i vàrem disfrutar molt. Tant de bo que sí. Per tant, que de ben segur que irem, ja vaig parlar amb l'organitzador i estem posant-ho tot en marxa. Després segurament que també farem el Rally Otnayo, perquè també en tenim molt bons records. La veritat és que també l'any passat va ser algo fantàstic. Quan portes algú al costat que t'hi sents molt i molt bé, és que el ratll també és diferent, que pràcticament tinc que dir que em sento bé amb tots els copilots que venen amb mi, però a menjant és una cosa diferent, no sé per què, hi ha molt bona sintonia i la meva dona sempre diu és com un fill nostre, o sigui... M'han adoptat. Sí, és adoptat. O sigui que segurament, i també poder irem a córrer el Rally d'Itàlia, Sardenya històric? No, el San Marino, el San Marino, perdona. Gairebé segur que també farem el San Marino i farem algunes coses per aquí. El que passa que en Jan està molt ocupat, és una persona que tothom vol anar amb ell, però bueno, de tant en tant segur que trobarà un moment per anar amb mi i disfrutar-ho i res. Jo li desitjo tota la sort d'aquest món. Jo ja sé que és una persona jove amb molta cultura, que està estudiant i quan acabi d'aquí no gaires anys, 1 o 2, tindrà 3 carreres, vull dir que és una persona que no sé si es dedicarà als ratllis o no, però de moment sí que s'hi dedica perquè és la seva passió i s'ho passa molt i molt bé i ho està disfrutant ell i la persona que porta al seu costat. Però no sé si el seu destí final serà córrer ratllis o sentar-se en el seu despatx portant empreses o fent coses d'aquestes, perquè també és una persona molt capacitada, també s'ha de dir. Per això és un bon copilot, perquè és una persona molt capacitada i repeteixo, que una gran persona i també tinc que dir-ho, una gran família. Els seus pares també són una gent fantàstica perquè ens han acompanyat a molts ratllis. Un dia vaig tenir el goig de poder portar a la seva mare, que els cotxes de ratll no li agraden ni li desagraden, i la vaig posar al 0,37 i la vaig portar a fer un vol. I com va baixar, estava il·lusionada d'haver pogut pujar amb aquell cotxe, amb aquella fressa i totes aquelles històries. I el seu pare igualment. Vull dir que, per tant, res, gràcies, Jan, per fer-me companyia i costat. I segur que ens irem trobant per aquestes carreteres i amb els ratllis. Sí, sí, i tant. Hem de puntualitzar que la meva mare no havia pujat mai al cotxe de ral·li que teníem a casa i de cop la vaig veure al 0,37 i ella al·lucinant i jo al·lucinant encara més. Però, bueno, al final les insat exclusives que ni jo sabia, vull dir que jo encantadíssim també d'acompanyar-lo. Al final amb en Xavi tenim una relació que va molt més enllà del cotxe, ens entenem moltíssim i ens sentim molt, molt a gust i fem proves que són excepcionals, amb cotxes excepcionals i amb gent excepcional, tant la Montse com tothom qui ens envolta, en Joan, la Montse. Ho gaudim molt, ens ho passem molt bé i d'això es tracten els ral·lis. Per anar a avançar una mica dins l'entrevista, Xavi, explica'ns una miqueta més alguna cosa del cotxe, ara passarem imatges mentre tu ho expliques i anem tancant aquesta entrevista. Si vos sembla, primer vos presentaré una mica, que també em fa molta il·lusió. Això són coses que a mi m'agradaria molt tenir el Tuareg que té en Joan, però... Ai, en Jan, perdó. Però m'he de conformar amb aquest, però això és perquè vàrem fer el tercer lloc l'any 2002. La veritat és que quan te donen això, el Dakar és una prova que quan l'acabes, quan surts a córrer-lo, només demanes poder l'acabar. Però el dia que l'acabes, tant jo com el meu copilot ens varen caure les llàgrimes i ens vàrem abraçar. I en Jan, amb el seu pilot, varen fotre un crit d'alegria que no sé si es va esquerdar o no el 80, però segur que varen passar moltes coses allà. Bueno, dit això, dius que també tenim les medalles d'haver guanyat trams, perquè en vàrem guanyar 4 i vàrem estar 9 dies en el top 10. Després tenim la de finisher. Tot això són coses que fan molta il·lusió. Tothom s'ho pot imaginar, però és més gran del que sembla, perquè és molt difícil acabar un Dakar i acabar ben classificat.
Per tant, que res, i després també tenim, bueno, tots són records, aquí tinc més medalles i més coses. Tampoc em vull allargar amb això, però me fa il·lusió també explicar-ho, perquè això no és fàcil d'aconseguir-ho. Per tant, que això ja ho tenim aquí al museu, o sigui que ben contents. De fet, en aquest canal, al final aquest canal és en Joan va participar en aquesta edició en el Rally Dakar Clàssic del 2024, i precisament per posar en valor tant la feina d'en Joan com el que és la medalla de finisher, en Joan no va poder acabar aquest rally per un accident que van tenir a la primera etapa marató, si no m'equivoco, l'etapa 6. I bé, una mica per posar en context, no? Vull dir, els que sigueu seguidors del canal ja haureu vist el vídeo, i si no, us el deixem per aquí dalt, que recomanem anar-lo a veure, que la veritat és que em vaig emocionar veient-lo, d'en Joan, que relatava des de dintre com es vivia. I està bé viure també l'experiència d'en Xevi, no? Al final són dues perspectives diferents, la d'en Joan va ser una mica una experiència de vida, de potser no anar-lo tant a competir, sinó a gaudir-lo, i aquest era l'objectiu, tot i que estic convençut que en Joan el podria competir. I també tenim la perspectiva d'en Xevi, que en aquest cas va anar-lo a competir, i com bé dius, guanyant 4 etapes, estant 9 en el top 10, que això jo crec que és algo bastant excepcional, i que a veure si es pot tornar a donar i a veure si coincidim tant de bo, tant en Joan com en Xevi com jo, en el Dakar. Seria fantàstic tornar-nos a trobar tots tres en el Dakar, perquè també és veritat que a la carrera no et veus si vas de bòlit, fora que t'hagis de parar a donar un cop de mà en un moment donat, però un cop acabem ens anem a dutxar i sempre fas petar una mica la xarra i expliques com ha anat l'etapa i comences a preparar-la de l'endemà, i poca cosa més, anar a sopar i anar-nos cap a dormir, perquè dormir també costa, perquè hi ha molta fressa per allà aquell de fores, però al final caus perquè estàs rendit. I a les 5 del matí toca el despertador i t'has d'aixecar pitant, perquè al cap de mitja hora, anant bé, 3/4 com a molt, et donaran la sortida. Que normalment sortim de fosc i té la seva gràcia. I també recordar els que van en moto, perquè quan nosaltres sortíem, els de moto ja havien sortit una mica davant nostre i els atrapàvem, i allò anaven conduint amb una mà, tapats amb un plàstic, es fotien de fred, pobrots, perquè com que estàs a la carretera 100, 120, agafes molta fred, després competint és una altra història, segur que els hi sobraste una mica de roba. Però, bueno, dir això, que el Dakar és una gran aventura i qui el corre li queden totes les ganes del món per tornar-la a repetir, i res, i si hi ha possibilitats doncs s'ha de fer. Oh, i tant, jo crec que tothom qui tingui l'oportunitat al final és una experiència que més enllà de l'automobilisme és una experiència de vida, és una experiència de resiliència, perquè surten molts obstacles, passen moltes coses en 14 dies, per 14 dies al desert competint amb tantes hores al dia passa de tot. Molts quilòmetres. I al final les mecàniques també no és fàcil que aguantin. En aquest cas aquest TAC DJ80 està molt ben preparat, però també Déu-n'hi-do les coses que passen. Sí, costa, sí. Vosaltres vau trencar un amortiguador? Un amortiguador, sort que els aportem dobles, portem una amortiguació molt bona i doble, per tant, encara que en trenquis un, jo vaig notar que el cotxe se me n'anava més d'un costat que de l'altre, però a vegades no acabes de deduir que és un amortidor fins que acabant varen veure que s'havia trencat un amortidor. Pensàvem que podia ser una altra avaria, no? I passen coses. Després vàrem tenir un rebenton, per sort, fora de tram. Nosaltres també. Que això és una sort. Per això dic que el factor sort també t'ha d'acompanyar en el Dakar. Si no tens el factor sort a favor teu, es poden complicar les coses i la classificació. I, bueno, res, com que ens va anar tan i tan bé, en en Jan principal molt més, perquè és impensable. Guanyar un Dakar és tan difícil, és tan complicat, que bueno, amb 22 anys guanyar un Dakar, vull dir que això ja ho té per la vida, i aquest any que ve esperem i desitjo que també li vagi molt i molt bé, però ja ho ha dit ell, són 14 dies de carrera i el vehicle t'hi ha d'acompanyar molt i molt. O sigui que, Jan, molta sort. Moltes gràcies. Perquè no te'n donaràs compte que ja agafaràs l'avió per volar i anar-te'n cap a Aràbia. Però si des d'Aràbia podem fer algun vídeo i passar-lo al canal també. Exacte. Molt bé, doncs. Doncs, si us sembla, mirarem una mica el cotxe i els explicarem alguna cosa de dins, que també hi ha curiositats, i així es coneixereu més el que és un 80 una mica preparat per anar a fer el Dakar. Oh, i tant. Acompanyeu-nos. Bé, doncs ara estem aquí amb mi i, sisplau, Xavi,
Ara, en Xavi, doncs explicarem una mica, no?, com és Una mica aquest 80. l'HDJ80. Que és un cotxe que està una mica preparat, de moltes peces que no veurem, molt preparat, però us explicarem una mica els interiors perquè tenen la seva gràcia. Bueno, com podeu veure, lògicament, és obligatori portar buckets, portar cinturons de 4 punts, i aquí, com podeu veure, portem unes pantalles, portem dues pantalles, una la tinc ara al despatx perquè la vaig desmuntar per fer unes coses, i en allà mireu la feina del copilot, com ho podeu veure, ell sol portar dos Blunics, un Blunic... Els Blunics és l'aparell que fem servir els copilots per mantenir la regularitat. Exactament, en Joan vos irà explicant més coses de copi perquè ell és copilot. Un dia farem un vídeo menjant la Sílvia o així, de com funciona una mica un Blunic, com serveix per si algú està interessat i es vol introduir en aquest món, doncs pot saber-ho. Nosaltres els portem aquí. Exacte. Aquí en portem dos, en el Dakar en portem dos. Amb els ratllis que es fan per aquí només se'n porta un, Portem un allà on t'ha dit en Joan i un altre aquí sota de la pantalla aquesta. I bueno, com podeu veure, en el Dakar et munten moltes més coses perquè portes, quan tens una emergència, portem un l'Iritrack, que en diuen, i el Tripi. Sí, que normalment anirien aquí, que és en aquest suport que ja està preparat. Aquest suport, que és un suport que te'l venen, també, el Dakar, com tothom sap, és un negoci, i t'ho venen tot, i després ja t'ho pots quedar en propietat. I, bueno, aquí a davant, en principi, jo tenia moltes ganes de fer aquest cotxe de fibra per treure-li una mica de pes, perquè són cotxes molt pesants, i vàrem deduir que no, perquè gent que té els cotxes en fibra es queixen que els hi entra molt i molta pols. I després, bueno, jo tinc els ulls una mica delicats i vàrem decidir que val més que portem 200 quilos més de pes que no pas canviar tots les portes de fibra i vidres de metacrilat, etc. Xavi, explica'ns també un tema important dels vehicles aquests dels raids, no? Sí, aquest vehicle, ara hi veureu que hi ha un bucket, però és perquè ara vaig a córrer al Marroc, a fer ratllis al Marroc, i normalment la meva senyora també vol baixar i llavors té el seu bucket aquí col·locat aquí al mig, però aquí portava un dipòsit de combustible de gasoll de 170 litres. És més o menys aquest tamany així. Exactament. És un tamany molt gros que ocupa tota la part de les parts traseres. Sí, ja podeu veure aquí baix aquest quadrat que hi ha, que és el suport del dipòsit aquest, que la veritat és que ens anava molt bé. Nosaltres quan sortíem al Dakar, sortíem amb 380 litres de gasoll. També podeu veure que hi ha com uns camelbacks, allà hi havia aquelles ampolles blaues, n'hi ha dues que són de 2 litres, una era d'aigua, que dic camelback perquè portem uns supons que van a davant, que així no teníem que parar per veure, i amb l'altre hi portàvem probiòtics i algunes coses per anar traient forces d'allà on fossin. Sí, perquè sembla que no, però en un raid com és en el Dakar, que és el desert, clar, vas vestit amb tota la roba ignífuga, que és tota la capa que portem, que és com una samarreta, màniga llarga, roba interior, i després portem el mono, que aquest és el mono d'en Xavi. Molt bé, aquest és el mono meu. I clar, tot això és ignífug, és un material que és transpirable, però no deixa d'abrigar molt i clar, anem abrigadíssims i anem amb un cotxe que normalment no porten aire condicionat i estem al desert, que al desert a la que toca el sol... Al pic del dia fa molta calor i a la nit fa fred. I ens deshidratem. Per tant, que hem d'anar beguent i l'ideal és anar beguent no quan tens set, sinó anar beguent abans que tingui set i de tant en tant fer una xuclada dels probiòtics. Exacte. Això tant hi ha pel copilot com pel pilot. El pilot està aquí, que no es veu tan bé, però és aquí. Després en allà portem unes cistelles per posar-hi els cascos quan parem un moment o pels enllaços de carretera, no? O pels enllaços, exacte, perquè pels enllaços no podem anar amb carretera. I també veieu que hi ha una bomba a baix d'aire perquè quan trobem els rius de sorra o les dunes o alguna cosa semblant, desinflem les rodes a 0,8, 0,9 i a la que acabem aquest problema doncs tornem a parar i el copilot té una manguera pel seu costat i el pilot una altra per aquí
i és quan tornem a posar la pressió que toca, que sol ser U5, U6, Exacte. U7... Hi ha cotxes que fins i tot porten el sistema automàtic, com els camions o com els cotxes ja moderns del Dakar, no? Que des de la consola central poden pujar, baixar pressions. Però això són cotxes més professionals. Exacte, és un sistema també molt més car, molt complex. Molt complex, i això ho porten els equips oficials. Els que fem l'històric, jo crec que jo no vaig veure que ho portés ningú. No, i tampoc, jo crec que tampoc era necessari, perquè tenies temps suficient de poder parar després d'un tram o abans d'un tram on poder trobar sorra, per poder baixar les pressions. Els camions sí que ho porten, perquè ja ho portaven de sèrie. Els camions sí, perquè ho portaven, a la seva època ja ho portaven. I a part perquè van amb unes pressions molt més altes que les que anem un cotxe. Exactament. Passem una mica a la part posterior, no, del vehicle? Passem una mica a la part posterior. Aquí hi ha dues portes també que pesen el seu. Aquesta principalment d'aquí baix és una porta que pesa molt. I aquí darrere, com podeu veure, portem... Ara hi tinc només una roda, perquè... Aquesta, perdona Xavi, són les dues portes que es miren de mai obrir durant l'etapa, no? Exactament. Si vols quedar ben classificat, aquestes portes no els has d'obrir en tot el ratlli. Llavors, aquí portem dues rodes, com podeu veure, ja hi ha l'altre lloc per l'altre, molt ben lligades per seguretat, i una caixa aquí portem petits materials de recanvi que nosaltres ens sapiguem arreglar o ens sapiguem canviar. Les peces importants ens ho porten els camions d'assistència. Es pot arribar a portar un palier, algunes juntes, algunes brides, alguns tubos de gasolina o de dièsel... Aquest petit material que no pesa molt i no ocupa, i ho portem molt ben trebat amb aquesta caixa perquè no es mogui. I tenim les dues pales també, com podeu veure, per com quedem encallats. Tenim les pales i les planxes. Que com veiem les pales estan preparades per agafar per la porta de l'altra banda, perquè no haguem d'obrir tot això i fer el procés el més ràpid possible. Exactament. El pilot baixa, agafa dues pales, una ja la passa amb el copilot i tots dos en allà, o un se'n ve a buscar les planxes. Aquí portem el cric, són aquests crics especials molt alts, perquè, esclar, aquests cotxes són molt i molt alts. El cric, per a aquesta gent que no està tan familiaritzada, què és exactament? El cric, a més, allà tens un petit problema, i és que si allà on tens un rebentó no has de canviar una roda de sorra, el cric s'enfonsa, no s'aguanta, has de... El cric és un gat mecànic que posem en aquí, veuràs en els costats del cotxe. Exactament. Això és per posar el cric, això també molts cotxes de ral·li ho porten. També ho porten, per canviar rodes de darrere. I es va accionant com un gat mecànic i es va aixecant el cotxe. Exacte, aquí portem una mica de tauló, una fusta, com podeu veure, val a dir-ho, perquè és el que posem a sota el cric si hi ha sorra, perquè no se'ns n'enfonsi. Després, a part d'anar tan carregats de gasoll, en aquest cas, també portàvem una garrafa de ferro, perquè és reglamentari que siguin així, de 10 litres, que hi portàvem gasolina aquí, perquè sempre podíem fer algun favor amb algun company que hagués quedat just de gasolina i li poguéssim resoldre el tema. I ja per la part de davant, que per veure que molta gent explicar, per exemple, com és que no portem gran lluminària, a part de tenim una barra LED, no? Això sí. Sí, tenim una barra LED per si normalment acabem que encara hi ha llum, però el dia que tens un problema, et quedes enganxat amb alguna duna, amb algun riu, o tens un problema mecànic, la veritat és que després fem servir tota aquesta il·luminació, perquè a la nit les dunes són el doble perilloses cada dia, perquè no la pots llegir. Les dunes, suposo que heu sentit a dir, que s'han de llegir per saber com l'has d'entomar i com l'has d'agafar. Doncs a la nit és molt difícil poder llegir, llavors portem molta llum per tenir menys sustos i menys problemes. Això és un motor de 4.200 centímetres, que de sèrie solen donar 180 cavalls, aquest cotxe travessa els 200, una mica llarg, porta una preparació molt ben feta per el senyor León, que només feia que preparar cotxes dakarians, va estar preparant sempre l'equip Nissan molts anys, etc. Després portem un intercooler aquí també perquè el cotxe no s'escalfi mai, o s'escalfi menys, perquè quan són dunes o rius de sorra també s'arriben a escalfar una mica, però la veritat és que aquest cotxe s'escalfa poc. I en principi, les antenes a dalt, totes les antenes, per el que hem dit, pel l'Iritrac, per totes aquestes coses,
També fem anar algun Blunic amb... El Blunic Ride, el Blunic correcte, Ride. que fa servir GPS i sondes a la vegada. Exactament, per tant portàvem 4 sondes, 2 pel Blunic normal i l'altra pel Blunic Ride, i en principi poca cosa més. Bueno, portàvem... Unes bones suspensions. Unes bones suspensions, que les portem dobles, i portàvem 8 rodes de recanvi perquè nosaltres vàrem tenir sort que vàrem rebentar poc, però el fàcil és tenir, depèn de quins llocs. Com veieu, porten aquí la suspensió doble, no, Xavi? Exactament, porta les suspensions dobles, una de molt i molt reforçada, l'altra no tant, sempre sol petar la que no tant, però per un tema pes i per espai, doncs ho vàrem fer així, però la veritat és que... Porta dobles suspensions i porta unes suspensions reforçades perquè, a part, aquest cotxe pesa. És un cotxe molt pesant. Quant pesa, més o menys? Aquest cotxe pesa exactament 3 tonelades, perquè abans d'embarcar-lo ens els pesen tots els vehicles. Bé, tal com dèiem, és un cotxe que pesa 3 tonelades, 3.000 quilos, per tant, les derrapades, les inèrcies són molt importants. És un cotxe que, si pesés 400 quilos menys, 3 o 400 quilos menys, seria un tiro, això, seria un tro, seria el millor cotxe que hi hauria per anar a córrer. Posant en context, recordeu que jo vaig córrer amb un Lada Niva, el meu Lada no arribava a la tonelada, pesàvem uns 800 quilos i aquí estem parlant de 3 tonelades amb 200 i pico cavalls, que molta gent dirà, hòstia, 200 cavalls són pocs, però són dièsel, que això vol dir que té molt d'aparell. Molt. El quilo important és més el parell, no? Això és un avantatge en la sorra i en els llocs i en les dunes, perquè en les dunes el que no es pot fer quan tens un susto és aixecar el peu del gas, perquè si aixeques el peu del gas quedes enganxat gairebé segur. Si és un cotxe molt nerviós, segur que quedes enganxat. Si és un cotxe que té par, no, perquè ell torna a traccionar en compte i normalment te'n surts. Això a nosaltres ens va funcionar. Després també aquests cotxes són molt protegits de sota, perquè és molt fàcil tocar pedres, tocar terra, tocar... I nosaltres aquest cotxe porta unes proteccions molt maques i molt ben fetes. Porta aquí un protector, aquí el diferencial central. Exacte. Aquí porta un protector molt fort, allà, com veieu, en el diferencial de darrere també en el pont va ben tot protegit amb un reforç de la plaques i així. I el diferencial de davant és molt curiós perquè molts cotxes solen portar una planxa d'alumini o de Kevlar aquí davant, i aquest, si ho poguéssiu veure bé, per aquí, Jan, veuríeu que està... és com forrat per fora. Sí, és com que porta una... És un doble eix, semblaria un doble eix. És com una nou. Exactament. Que té una closca. Però que segueix cap allà, és tot protegit. És una closca que ben bé, que va tot això és el reforç. Sí, això és un reforç que ho ha de fer un professional perquè, com que hi ha molta soldadura, l'eix podria rebre una mica i quedar perjudicat. I com veieu són cubrecàrters i reforços d'uns mil·límetres considerables. Això ha d'anar tot protegit perquè toques a terra o pots quedar penjat amb dunes moltes vegades. Per tant, que la protecció és bàsica i molt important. Perquè podeu veure una mica la comparació a vista del mil·límetre, no? D'espessor aquí dalt, Jan, mira, aquí, aquest és el meu dit i això és tot el gruix del cubrecàrter. Sí, això fa quasi 1,5 centímetres, això. Perquè no es doblegui. Perquè no es doblegui, que ja es fan materials bastant lleugers, però no deixa que, esclar, hi ha molt de gruix. I llavors un bon protector a davant per possibles accidents que puguis tenir amb arbres o... Bueno, és una protecció del vehicle. A vegades, no?, allò que s'amorra el cotxe massa i has de picar una mica la sorra o el terra. O amb una duna que caiguis una mica... O una roca, no?, que pugui protegir, perquè aquí tinguin l'intercooler aquí tan exposat, no?, que primer pugui picar a la barra i tenir el cotxe el més intacte possible. I s'ha de portar ben protegit perquè el Dakar, el que diguem, el Dakar el guanya qui menys expert i qui menys avaries té. Per tant, doncs, hem de pensar amb el vehicle
i després amb els pilot i copilot que han d'estar molt bé físicament, però el cotxe ha d'anar molt protegit i molt preparat i molt ben revisat, perquè allà com menys problemes tinguis, millor. La fiabilitat és clau en aquest tipus de proves. Exactament. I aquests cotxes, els 80, normalment, si els portes cuidats i ben preparats, són molt fiables. Jo almenys d'aquest n'estic contentíssim, molt. I ara anem a córrer al Marroc, al Rally Atlas, i el que farem d'aquesta setmana ja ens hi posem, fer un repàs de tot, però estem convençuts que si no tenim cap accident l'acabarem i tenim ganes d'acabar ben classificats. Fantàstic. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Xavi, per ensenyar-nos el teu vehicle, que, ostres, Molt bé. La veritat és que tot un gustàs poder ensenyar a tots vosaltres, de ben a prop, com és un cotxe que ha fet bons resultats al Dakar, que té ja un cert pedigrí i que, a més, no només està tancat en aquest meravellós museu, sinó que segueix corrent, segueix donant guerra i que veurem d'aquí poc allà al Marroc, al Rally Clàssicos de l'Atlas, organitzant la Raquel i el Quique, que ho fan superbé. Que ho fan molt bé. Per tots els que esteu interessats deixarem el link perquè, de veritat, que és dels millors rides amb un preu molt assequible per tots aquells que voleu provar un ride, perquè hi ha molts nivells a dintre d'aquest ride, que és un dels grans avantatges que té el Clàssicos de l'Atlas, que pot anar gent com tu, que ha fet el Dakar i que van allà a entrenar i a buscar una mica de dificultat, una mica de xitxa. Una mica més professionals, però hi pots anar amb un 4x2 tranquil·lament. Sí, un 4x2 d'aquests que acabes de treure ben bé de la xatarra, preparar-lo una mica o així i anar a passar-ho bé, disfrutar. Són rockbooks diferents. Exacte. Són diferents recorreguts adaptats a cada cotxe. Adaptats a cada cotxe i a cada circumstància perquè tothom s'ho pugui passar bé i disfrutar, però al final es tracta de fer la regularitat bé i cadascú amb les seves possibilitats i amb el vehicle que porti. Fantàstic. Doncs res, moltíssimes gràcies per veure aquest vídeo. Gràcies a en Xavi altre cop per ensenyar-nos aquestes joies i explicar-nos totes les seves aventures del Dakar. I no us perdeu el pròxim vídeo, que segur que de ben segur que apareixerà en Jan o en Xavi explicant alguna altra cosa d'algun dels seus meravellosos vehicles. Molt bé, doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i esperem poder-ho repetir i poder portar bones notícies. Fantàstic. Adéu-siau. Adéu-siau.